Hola, bon dia. Tinc tot preparat per fer un tractament de cames pesades. Aquest tractament serveix per alleugerar les cames, sobretot a l'estiu, que ens fan més mal, perquè tenim problemes de circulació o retenció de líquid, o potser tenim una mica de cel·lulitis. Llavors aquest tractament el que fa és relaxar les cames i ajuda a l'eliminació de toxines per estar més lleugeres i més tranquil·les. Llavors tenim la sinergia linfodrenante, que l'aplicarem en els punts concrets per activar el que és el procés de neteja de la linfa. Tenim l'oli desintoxicant, que ens servirà per fer el massatge més profund. El que són els nòduls de la cel·lulitis acostuma a ser toxines que es van acumulant en la part interna de la pell. I amb això el que farem serà treure'ls perquè es puguin eliminar. Tenim les sals de gomaix, que són unes sals per fer una exfoliació que el que ens permeteix és que la pell respiri, que s'oxigeni bé. Després tenim unes algues que són microestallades, que allò el que ajuda és a estovar el que és la part de cel·lulitis. Vull dir, són algues que s'han de preparar al moment per posar-les. Tenim un embolcall linfodrenant, que això ja el que ens ajuda és a treballar amb la linfa per desinflar les cames i alleugerir-les. I, últimament, per finalitzar, tenim el gel linfodrenant, que és el producte que posarem per acabar la sessió i que la gent tingui durant unes hores el treball, el producte que hem posat, segueix actiu i la persona sent un gran alivi. Així anem a preparar tot perquè ara entrarà la clienta. Perfecte, llavors, quan vulgueu, ja ho sabeu. Bon dia.